Respecte a l'acord que ahir es va signar per part de PSOE, Unidas Podemos i Ecbildo, des de primer considerem que és irresponsable, és improvisat i és precipitat. El mateix 30 de desembre de l'any passat, els partits del govern van arribar a un acord que podia ser la base d'una reforma laboral i ells mateixos indicaven com a punt primer que s'elaboraria un nou Estatut dels Treballadors del segle XXI i que es faria previ diàleg amb els agents socials. Pimec ja en aquell moment va traslladar les seves propostes al govern. Trobem una falta total de diàleg i, per tant, es perd una oportunitat d'anàlisi de les diferents propostes. Nosaltres considerem que només mitjançant el diàleg social al que estiguin involucrats tots els agents socials, i quan diem agents socials són tant els sindicats com les patronals, tant de grans empreses com de pimes, podrem tenir un marc regulatori que faci un teixit empresarial més fort, competitiu en un entorn globalitzat com el que tenim i sense condicions de precarietat laboral. En cap cas són partidaris d'una derogació total i menys en aquests moments en què han de primar les mesures de reactivació de l'economia. Així mateix, hem demanat als signants de l'acord claredat en les seves intencions, donades les informacions contradictòries que s'han produït en les darreres hores.